Ei, com va? Esteu estressats? Nerviosos? O potser neguitosos? Doncs veniu amb mi a relaxar-vos. Avui farem una tècnica de relaxació a través de la respiració. Es diu el quadrat. La tècnica del quadrat consisteix en agafar aire durant 4 segons, mantenir l'aire sense agafar-ne més també 4 segons, deixar-lo durant 4 segons i mantenir-ne sense aire 4 segons, i així constantment. Quan soni la campana, pareu de fer-ho i ja estareu relaxats. Fins aquí la relaxació. Espero que us hagueu relaxat molt. I no oblideu deixar un like i alguns comentaris. Adeu!